Benvinguts al Gran Dictat. Soc l'Òscar Dalmau. I encara que no ho sembli, darrere d'aquesta veu de tro, aquestes ulleres i aquests cabells, s'hi amaga una persona real. I el nostre primer concursant ja porta 108 programes amb nosaltres. Ha guanyat un total de 2.400.000 euros. I això ha provocat 13 acomiadaments a l'equip del programa per estalviar pressupost. El nostre campió, Andrés Iniesta. Andrés Iniesta. Hola. Des de que vas fer una entrevista en català que t'has crescut molt, no? Perdona, però aquesta expressió no és correcta. Voldràs dir que ara em sento un mil homes. Ah, i digues-me Andreu, si us plau. Andreu, estàs fet un bon friqui. I perquè t'ho digui jo... Però avui, per intentar desbancar-lo, tenim a un concursant d'alçada. El Màrius Serra. Ei, gràcies, barbívors! Anagrama! Màrius, et veus capaç de derrotar l'Andreu evitant així que deixi el programa en bancarrota? Sí, i si vols t'ho dic amb un anagrama. Is! Ah, is? Doncs ja ho veuràs d'aquí mitja hora. Elipsi! Anem empatats? Va tu a l'olla, que n'ets de bo. Si els altres concursos no en duraven ni mig programa. I anem amb l'última paraula. Fuente al Villeng. El Villeng, ja està. No. No, no s'hi val! Em sé el diccionari de memòria i puc afirmar categòricament que aquesta paraula no és catalana. I tant que és catalana. Des de que formo part de l'Institut d'Estudis Catalans, està acceptada. Encara no s'ha acabat. Sembla que ja tenim un guanyador. Només un dels dos ha escrit bé l'última paraula. I és... l'Andreu! Ell és el nostre últim campió perquè ens ha deixat a la ruïna. Ara ja no sortiré al Gran Dictat i la gent pensarà que només sóc un robot programat per dir... Pinatell i mata parents. Seràs content, cabró. La veritat que sí. Ahà! Retireu-li el premi! Ha dit una paraula en castellà! T'equivoques. També he fet que la veritat que sí sigui una paraula catalana. Mira. Veus aquí el diccionari? La verdad que sí. La verdad que sí.